Bon dia, humanitat, bon dia, planeta. Anem a començar amb el programa de l'Home Déu, anem una mica tard. Endavant. Bon dia, Catalunya! Hola, bon dia. Què tal, com anem? A veure, anem a començar. Un momentico, anem a posar música. Endavant amb la banda sonora del programa. Ai, senyor, una mica, perdoneu-me. Aquí està, ja està. Ai, estic una mica adormit avui. Vale, ja ho tenim. Endavant la música. Ja és aquí la bossa nova. Ai, quina vida, tu. Va, bon dia, Catalunya. Avui és dia 8 de març del 2024. Són les 9 i 11 minuts. Ja anem una mica tard. I bé, anem a començar amb el dia. El santoral d'avui, 8 de març. De març, no? Divendres, sí. El sol ha sortit a les 7:13 i se'n va a les 6:50 del vespre. La lluna nova la tenim el dia 10. És la setmana número 10 i el dia 68 de l'any. Carambes, tu, la setmana número 10 per l'Home Déu és la millor. Avui és el sant de Sant Joan de Déu, que va viure entre el 1945 i el 1550. Religiós portuguès fundador a Granada de l'ordre hospitalari. Després, entre parèntesis, diu O, patró dels malalts i dels bombers. Després és Sant Beremon, Sant Bermudo, entre parèntesis, Dirache, abat. I també és Santa Aurèlia de Nissa, màrtir, pobra dona. El refranyer popular avui ens diu: aigua de març, mal pels sembrats. Aigua de març, mal per als sembrats. O sigui, si plou aquest mes, és dolent, es veu, segons el refranyer popular. En senyor Toriyama diu que si sé la notícia de merda del dia, doncs, suposo que et deus referir a que s'ha mort el senyor Akira Toriyama, que és una pena. És el nostre ídol de quasi tothom. Allà tinc la gorra de l'Arare. Aquí cada dia es nota alguna cosa d'ell. Aquí tinc el coixí de l'Arare. El coixinet de l'Arare. Ai, està al revés. Tenim per allà al fons la gorra. No sé què més fer. Me la posaré aquí durant tot el programa per en homenatge. No sé. Posaré aquí, amb mi. En Tita Freda diu: efectivament, i no sóc jo, tot i que m'hagis dit Toriyama. T'he dit Toriyama. La Pruna té, no sé d'on ha tret aquests emojis tan macos de l'Arare, però estan molt xulos. Recordeu, també teníem una alerta de so que deia Olló. Ai, ai, ai. Quina pena, tu. Sí, sí. Tot i que en Toriyama estava com desaparegut, no?, de la vida pública, des de fa molt de temps. No, no, no,
tampoc feia massa entrevistes, no se'l veia gaire. Era un paio molt, molt amagat. Pollo, hola! Molt bé, tita Freda. Doncs ara anem, passem a coses més... Ja seguirem parlant d'algun moment, suposo, d'això de la Kira. Però anem a les seccions habituals. El temps. Avui, a la província de Barcelona, mínimes d'11 graus, màximes de 16 graus, i estarem entre sol i núvols foscos. Per la finestra us dic, fa bon dia. Aparentment, fa sol. Diuen els del temps de TV3 que arriben dues bones tongades de pluja generals i nevades abundants. Oh, vaja, vaja, vaja. Què més us puc dir? A la província de Tarragona, mínimes de 10 graus, màximes de 16, i estarem entre núvols foscos i sol. A la província de Lleida, igual, entre núvols foscos i foscor. Entre núvols foscos i sol. Mínimes de 7, màximes de 14. A la província de Girona, mínimes de 7, màximes de 17 graus i farà sol. Demà igual plou 4 gotes. Gràcies, Món Imaginari, per enviar-nos el clip del dia. Gràcies, Món Imaginari. El clip del dia ja està llest. Això vol dir... La lluna nova la tenim. Això vol dir que ja podem anar a l'apartat de clips i fer el clip del dia, posar-lo ja al TikTok. Tot i que acabo de penjar fa un moment una cançó dels Barrufets, que no sé si donar-li una miqueta més d'aire a la cançó aquella, que pugi. Segur que serà un èxit. I ja. Oi que m'enteneu? És que el TikTok, si tu puges, per exemple, dos vídeos... O, si tu fas, puges de cop i volta tres vídeos, només un vídeo puja. Els altres es queden a baix perquè no li has donat temps de respirar. És a dir, has d'esperar-te com a mínim 5 o 10 minuts, ben bé, entre vídeo i vídeo, perquè si no te'l deixen com amagat. Et fan un shadow ban d'aquests. En plan, pesat, pesat. No pengis més vídeos, saps? No sé, no ho entenc, per què? Però YouTube no ho fa, això, per exemple. Em sembla que no ho fa, YouTube. Bueno, mireu. Acabo de posar aquest, de la cançó dels Barrufets, del Toca Mal en Català. Molt lluny d'aquí, a l'altra banda del món és on viuen contents els Barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer, si tu barrufes, jo també. Però bé, avui no és el dia dels Barrufets, seria el dia de la Rale. Bé, la tristor ens embarga. 244 visites a aquest vídeo de la Rale. Potser sí que podem penjar el santoral. El santoral del dia, anem als clips. Em trobo aquí aquest fantàstic santoral que m'ha fet la Món Imaginari. Li dono a cortar a formato retrato i immediatament la tenim el dia 10. Podem penjar. És la setmana número 10 i el dia 68 de l'any. Carambes, tu, la setmana número 10 per l'home 10 és la millor. Avui és el sant de Sant Joan de Déu. Li dono a guardar i a exportar. La lluna nova la tenim i ja ho tenim a YouTube Shorts. És la setmana número 10 i el dia 68 de l'any. Carambes, tu, la setmana número 10 per l'home 10 és la millor. Avui és el sant de Sant Joan de Déu, que va aprieto convertir TikTok, de vegades modifico alguna cosa del títol i ja ho tenim. Ja està, la gent de TikTok ja sap quin sant és avui, pobra gent, que no ho sabien. I aquí ara m'he adonat que falta el logo del programa, ara ho poso. Molt bé, ja podem continuar. Bon dia a tothom, bon dia Món Imaginari, la Pruna, en Tita Freda i... sembla que ja els he dit tots. Continua el programa. Per on anàvem? Ja hem parlat del temps, ara anem al Dia Internacional, intentarem fer-lo més amè de lo normal. Avui és el Dia Internacional de la Dona. És el famós 8M, Dia Internacional de la Dona. No estic segur si la imatge que ens han posat com a dia pel Dia Internacional de la Dona
és realment empoderadora o realment és una cagada. Ara no ho sé què dir-vos. Ara us la poso perquè em jutgeu vosaltres. Bé, aquesta és la imatge que posen els del Dia Internacional com a Dia Internacional de la Dona. Veieu que hi ha una imatge de fons d'un home, uns braços d'home dibuixats així com amb força, i una dona posada al mig en plan, soc forta. Però clar, una dona necessita ser forta amb braços d'un home? És a dir, necessita posar-se els braços d'un home darrere per semblar forta? O és forta per si mateixa? Aquesta és la pregunta que llenço jo a l'aire. No sé si és una bona imatge aquesta que han posat aquesta gent. Va, a part d'això, aquí us la veieu més gran, veieu? Potser no són d'home. Sí, podrien ser d'una dona. Molt, molt hipertrofiada, sí, podria ser. També és veritat. Aquí és veritat. Només són braços musculosos i ja està. Molt bé, molt imaginari. Has donat la volta al debat i has guanyat. Molt bé, bravo, molt imaginari. Bravo, ben jugat. Va, doncs, el Dia Internacional de la Dona, què podem dir d'ell? Ara us ho dic. La Pruna se'n va. Doncs bona feina. Adéu-siau. El 8 de març se celebra el Dia Internacional de la Dona dedicat a la lluita per la igualtat. Ai, no puc llegir, amics, no puc llegir. Em veu dir que no llegís, que era el que feia que el programa no despuntés en audiència. A veure, o puc llegir però dissimuladament, d'una manera que no es noti tant que llegeixo. El 8 de març se celebra el Dia Internacional de la Dona, un dia dedicat a la lluita per la igualtat, la participació i l'empoderament de la dona en tots els àmbits de la societat. En aquest article que ara us recito, bueno, la veritat és que no acabo de veure-ho, eh? És millor si parlo així, el programa? Millora? Puja punts? Si hi ha algun col·lectiu que sap de la lluita, aquest col·lectiu és el de la dona, el de les dones. Només cal que mireu enrere, amics i amigues, per veure el que s'ha aconseguit en només 100 anys, el que s'ha avançat, eh? Fixeu-vos-hi. Però encara queda molt camí per recórrer. El moviment del 8M es fa cada any més fort i poderós com cada una de les dones que el composen. Què us sembla, eh? Pues, és millor aquesta veu, o no? Ai, ai. Uf, Déu meu senyor. Llegeix quan vulguis, que ho fas molt bé. Ah, va ser la Sílvia Bach que va dir que potser el que feia que no tingués moltíssima audiència al matí és que llegeixo masses coses, que recito, que llegeixo. Però bueno, no sé si ho deia afirmant-ho o potser si era una cosa que si pensava pot ser això. No ho sé. Si, no sé si ho deia amb rotunditat o si ho deia com una possible... buscant motius, en plan, a veure si deu ser això, saps? No em queda clar. Bé, doncs avui hi ha manifestacions a Barcelona, suposo, i deu haver-hi manifestacions reivindicatives del 8M en diverses ciutats. Hi anireu alguna de les dones del programa? Hi anirà alguna manifestació? És la pregunta que llenço. Volia dir llegir tota l'estona, potser. Home, tampoc tota l'estona no llegeixo. Ara no estic llegint, per exemple, això que us dic ara. Hi ha moments que no llegeixo. Què més? Per exemple, moments que no llegeixo, quan faig comentaris sobre les esponges de l'Eva Méndez, allà no estic llegint. Quan faig comentaris sobre qualsevol cosa, normalment no llegeixo. Quan opino de les notícies, no llegeixo. Primer les llegeixo, després opino. Aquí diu que el Dia de la Dona va començar el 1975, però que realment se celebra des de fa molt més temps. Abans les dones reclamaven drets bàsics, diuen.
tal com exercir el dret al vot a les eleccions, el dret a ocupar posicions de responsabilitat en política i el dret a la feina i l'estudi. A l'actualitat, simplement es reivindiquen els seus drets bàsics i fonamentals. Vaja, vaja, vaja. Aquí expliquen una miqueta els antecedents, els antecedents, es pot dir, sí, del Dia Internacional de la Dona. El 1909 se celebrava el Dia Nacional de la Dona als Estats Units. El 1910 la Internacional Socialista es reuneix a Copenhague i proclama el Dia Internacional de la Dona per aconseguir el sufragi femení universal, perquè es veu que no les deixaven votar encara. Ja, bueno, ja ho sabia jo, però us ho explico com si fos un cuento de fades diabòlic. Un conte. Simplement, el 1910 doncs, van posar a la feina de que la dona pogués votar. I que pogués no només votar, sinó també accedir a estudis superiors, igual que un home. El 1911, el 19 de març, se celebrava per primera vegada el Dia Internacional de la Dona a països com Europa, Alemanya, Àustria, Suïssa i Dinamarca. Se'ls va exigir el dret al vot, a ocupar càrrecs públics, i formació professional i feina. Millores bàsiques de la vida, vaja. El 25 de març de 1911 va haver-hi un tràgic incendi a la fàbrica Triangle Shirtwaist de Nova York, on van morir ni més ni menys que 123 dones i 23 homes per no poder sortir de l'edifici. I això va comportar un canvi en la legislació americana i en celebracions següents del Dia de la Dona, perquè suposo que no devien haver-hi les mesures de seguretat adequades o alguna borrada, no sé. O potser hi havia massa gent per l'edifici, no ho sé, no ho sé, no ho sé. No s'entén molt bé aquesta cronologia, eh? El 1913 i 14, les dones russes van celebrar el primer any el Dia Mundial de la Dona com un moviment en pro de la pau, just abans que esclatés la Primera Guerra Mundial. Van triar un mal moment, potser. En fi. Però elles eren molt pacifistes i contra la guerra. Els tios, en canvi, no els hi van fotre ni cas i van anar a la guerra. 1917, més de 2 milions de soldats russos havien mort a la guerra i les dones russes van tornar a manifestar-se per demanar pa i pau. Quines històries. Això està... No sé, estic flipant. Aleshores, el 1975, la ONU... Salten d'una època a una altra, una mica. L'ONU promulgava el Dia Internacional de la Dona i ho va celebrar per primer cop a nivell mundial. I el 1994 ja és el Dia de la Dona més com el que celebrem avui. L'actriu polaca Beata Pozniak va sol·licitar ingressar als Estats Units. El 95 es firmava la declaració de Beijing per aconseguir els drets de la dona per part de 189 governs. El 2011 entrava en funcionament l'ONU de Dones, una entitat de l'ONU per la igualtat de gènere i empoderament de la dona. I el 2015 diu aquí, Agenda 2030 pel desenvolupament sostenible, objectiu número 5, aconseguir la igualtat entre els gèneres i empoderar a les dones i les nenes. Això de l'Agenda 2030 és el que tenen por tots els conspiracionistes. Tenen por a que les dones s'empoderin, sembla. Collons, tu. L'amor imaginari ho celebraran anant-se'n al vermut feminista, que fan el diumenge. Ben fet. Avui no ens ha vingut a veure el Vic Ibáñez. I en Bowman? En Bowman ens ha donat la notícia del Toriyama. Tot aquell és el primer que m'ha sortit quan he mirat Instagram al matí. Va, continuem. Ai, Déu meu. El Santoral d'avui ja porta 53 visites al TikTok. Més que aquí. Em veuen més al TikTok que aquí al programa. Molt bé, amics. Gràcies, TikTok. Alguna cosa més?
Diu l'amor imaginari que ha escoltat a RAC1 que hi ha una expo de Tim Burton a Barcelona. Ah, sí, ho he sentit a dir. M'agrada Tim Burton. Què vols, que investigui l'expo de Tim Burton? A veure, Tim Burton's Labyrinth és l'experiència immersiva a Barcelona. Tenim les entrades a la venda a Atrapalo, entrades.com, taquilla.com i altres llocs. Val 14 euros l'entrada. A veure... Ui, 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 què és això? Apagar totes les alarmes. Val, aquí ho tenim. Un momentet que mirarem una miqueta sobre l'exposició. Experiència immersiva, Tim Burton Labyrinth. Això sembla com el Tim Hockey de Willy Wonka, que va timar la gent, no? És com adentrar-se a la meva ment, diu Tim Burton. 14 euros, comprar. Tim Burton's Labyrinth, l'experiència immersiva, bla, bla, bla. Explora el fascinant univers cinematogràfic de Tim Burton en aquesta història al Palau Victòria Eugènia de la Fira de Barcelona. Això és... On és això? Submergeix-te en aquest viatge immersiu que et porta a través de la ment creativa del director. Descobreix una àmplia col·lecció d'obres originals mai vistes i caga't a les calces de l'emoció. Troba els icònics personatges de pel·lícules com La núvia cadàver, Eduard, Mans de tisores, Charlie i la fàbrica de xocolata i Beetlejuice. I explora els assombrosos mons d'Alice i el País de les Meravelles i Malson abans de Nadal. Aquesta és la que més m'agrada. De tot el que han dit, el que més m'agrada, el Malson abans de Nadal. A cada habitació t'espera una experiència única. Tu decideixes quina porta obrir. Bravo, bravo, bravo! Doncs això està aquí al costat de casa, tu. És aquí mateix, saps? És a... A veure, exactament. Mira. He de caminar un carrer, dos carrers, tres carrers, creuar la carretera, pujar una miqueta unes escales i aquí estem. Sembla que són aquests palaus. Sí, són aquests palaus que hi han previs al costat de les fonts de Montjuïc. Aquí està la font de Montjuïc. Doncs no és el palau de dalt de tot, és un palau dels de baix. On està... Aquests d'aquí a la dreta, on el Tom Holland anava corrents a Uncharted per sobre. I també... En un d'ells se sol fer la fira del disc. En aquests d'aquí al costat. No sé si... És que estic assenyalant la pantalla meva i no es veu la meva mà. Us ha quedat clar, més o menys? A mi sí. En realitat, no sé si puc girar el mapa. Es pot girar d'alguna manera aquest mapa? Va, no es pot girar, però vaja, jo no sé girar-lo, no sé si es podrà girar. Igual hi ha alguna manera de girar-lo, però no sé com. Voldria girar-lo i posar-lo al revés perquè estigués a dalt. Però, bueno, és igual. Ja, deu haver-hi una manera de girar el mapa, no? Aquí a Google, però vaja. El cas és que això està aquí al costat i vaja, que no sé quant de temps dura. A veure quant de temps dura l'exposició. Dura fins al dia... A veure, no sé si ho diu. No acabo de veure... A veure, Tim Burton's Labyrinth... No entenc fins quan dura. Suposo que hauré de buscar la pàgina oficial de l'esdeveniment, perquè això no és la pàgina oficial. Tim Burton, Barcelona. Mira, aquí està, aquesta és la pàgina oficial. Ara sí que la tinc. A veure... Espera un momentet, posem la pausa de la música i escoltem la música de la web. Entra i descobrem l'univers extraordinari del senyor Tim Burton.
travessa el bosc fosc i màgic de la Núvia Cadàver, redescobreix els colorits personatges del Manos Tijeras, en Charlie, etc, etc. La sala, cada sala és una experiència única i tu decidiràs el teu camí. Així que tria bé les portes que vols obrir. Una mica més que prou, així. Les crítiques del diari són bones. Els escenaris que conviden a apropar-se d'una altra manera al geni Tim Burton. Una mescla de tendresa, sentiments i monstres. Una fascinant exposició immersiva. Mira, Tim Burton també va anar a l'exposició. Això dura del 8 de març al 16 de juny. Abril, maig, juny. Tenim 3 mesos per anar-hi, eh? Vinga, hi ha temps, hi ha temps, hi ha temps. Teniu entrada normal i entrada premium. L'entrada normal et deixa entrar una vegada a l'exposició, accedir a l'hora seleccionada. Espera, la música. La música que torni. Després hi ha altres coses. Un fast pass per passar sense cues, un descompte del 12% en merchandising de Tim Burton i una làmina de regal. Però això només si compres l'entrada premium, d'acord? A més, amb l'entrada premium pots anar-hi 2 vegades. O pots recórrer el laberint 2 vegades i descobrir noves sales i viure una nova experiència. O sigui, que hi ha un laberint i que igual vas per un camí que no descobreixes una cosa i has de fer-ho 2 vegades per veure-ho tot. Una mica estafa, no, això? Coi, vas a un expo i l'has de veure 2 vegades? Per què? Mare meva. Bueno, allà ells, però... O sigui que si no compres l'entrada premium no veus l'expo sencera, bàsicament. És el que entenc jo d'això. Accés en franges ampliades de 3 hores. Molt bé, xavals. I l'entrada premium què val? Si la normal val 14, la premium què val? Això ja no vola, jo ho vull veure tot, efectivament. L'entrada a l'exposició premium costa... sé, tu. No queda molt clar a la pàgina web. A veure. Per exemple, el 19 d'abril, una entrada premium de les 10 a les 3:30. Moltes hores, no? 38 euros. Val més del doble que l'entrada normal. Vull dir, es flipen una mica, no? Uf, estimadors, no? Prou. Tim Burton, ja et val. Vaya tela. En fi. Suposo que la majoria de la gent agafarà la normal. Veuran l'exposició una vegada i si van per un camí, doncs ja està. Tal dia farà un any, no podràs repetir. I no tindràs descompte en el merchandising, que vol dir que volen que et compris coses d'ell. És a dir, a sobre que compres coses, a sobre et fan això. En fi, aneu a cagar. Que passateros són tots, quin món més passatero tot, eh? De veritat, tot ho mou als calés. Menys jo que faig el programa així per amor a l'art, la gent no fa res que no sigui... No, ni s'aixequen de la cadira si no és que els hi paguen alguna cosa. És una vergonya, tu. Una vergonya. Tim Burton pensava que eres... pensava que eres una miqueta més xatxi. Fins aquí la meva crítica a Tim Burton. Passem a altres temes. El Dia Internacional avui ja l'hem passat, només hi havia el Dia de la Dona avui, sí. En tot cas, puc dir-vos algunes efemèrides del dia. Per exemple, un dia com avui... a veure, alguna cosa positiva d'un dia com avui, si trobem. No, no se m'acut. Un momentet, que tenim el nostre veí, en Jorge, que m'envia... El meu veí, vaja. Que m'envia... Mira, m'envia precisament una foto de... El meu veí m'envia una foto que no sé si és la seva xicota. Sí, és la seva xicota. Estan a la porta, aquí mateix, a la porta del Tim Burton Labyrinth. Aquí estan. Mira.
justament això, món imaginari. Aquesta és la porta de l'exposició. M'acaba d'enviar el veí, casualment, la foto de la seva xicota allà a la porta. Que guai, no? Vinga, doncs. Diu que estarà... M'informa el veí que estarà 3 mesos a l'exposició i que abans s'il·luminava. S'il·luminava el què? Aquest ninot. Ah. Vale. Li dic que ara mateix estava parlant d'això. Alguna cosa més, amics i amigues? Oh. Ai, senyor. Va, passem a... Quina hora és, ja? Dos... Ui, les 9:40. Uf, uf. I no he fet ni els famosos ni res. Mira, avui farem un famós i bàsquet xutes, eh? Aniversaris dels famosos, ràpidament. I malaltia avui no sé si farem, eh? Avui no hi ha malaltia dels famosos. Quin famós podríem felicitar? Felicitarem a l'Aidan Quinn perquè és el protagonista de la pel·lícula preferida de l'Amor Imaginari. Aidan Quinn. Aquí el tenim, aquest bon home, que compleix avui 65 tacos. Aidan Quinn també era el protagonista de la peli Llegendes de passió. L'Helena Lenny Helen ha aparegut i diu que estem connectats mentalment. Amb el veí, sí. Sí, sí, el Poli. Quin Poli? El Poli. Ah, que era policia, clar, era policia a la pel·lícula. Era policia l'Aidan Quinn a la pel·lícula de màgia... La màgia està en ti. Com es deia? La màgia està en ti. Ara me'n recordo. Ah, pràcticament té màgia. Sí, pràcticament té màgia, sí. La primera pel·li que va fer l'Aidan Quinn va ser Rebels Temeraris. Després va fer Buscant les usen desesperadament. I després va protagonitzar... Bueno, va fer un paper també a la pel·lícula La Mission, aquella pel·lícula tan tràgica de la vida. Després... Va fer Procediment il·legal, Amo o esclavo, El compte de la donzella, que es va fer una versió en pel·lícula abans que la sèrie, Jugant en els camps del senyor, Avalon, Perillosament iguals, Playboys, Benny and June, aquesta Benny and June, amb en Tim Burton no coi, amb en Johnny Depp, és molt maca. Molt maca, Benny and June. Sola a la penombra, Frankenstein, de Mary Shelley, Haunted, Llegendes de passió, Camí de la fortuna, Michael Collins, moltes pel·lícules, pràcticament màgia, va ser l'any 1998. In Dreams, pel·lícules com Evelyn, Songcatcher, moltes pel·lícules. Últimament ha fet sèries com Llei i ordre, que tothom acaba allà. Ha fet pel·lícules com Jonah Hex, i moltíssimes, moltíssimes pel·lícules més. Elementary, la sèrie. I l'última cosa que ha fet és una cosa que es diu El Mediador. I la sèrie Llei i ordre encara hi surt. Bueno, gràcies a Aidan Quinn. No hem llegit ni una quarta part de tot el que ha fet, perquè és que és molta feina. Ha fet molta feina a la vida. Passem ja a les notícies, perquè si no, amics i amigues, avui no comentarem res. A més, ni m'he vestit del tot. Necessito temps per vestir-me. I anar-me'n, que vaig amb descalç i sense sabata, bueno, descalç i sense posar-me la camisa ni res. Amb una samarreta de mullat per l'esclerosi múltiple. De fa uns anys, d'una marató de TV3 de fa molt de temps. Què volia dir-vos? La vida segueix. Què tens al braç? És un tatu. És un tatu. Un tatuatge que posa Helena, Lenny, Helen, forever. Sí, sí. I què més?
Alguna cosa més? Anem a veure les notícies ràpidament. La Vanguardia. El diari La Vanguardia ens diu que si perilla l'avançament del feminisme perquè la lluita contra el repunt masclista entre els joves. O sigui, cada vegada hi ha més masclistes. És molt fort. Cada vegada hi ha més fatxes i més masclistes. Homes, sobretot. Alguna dona, però sobretot homes. Les pors i esperances de quatre dones iranis. He perdut la innocència, diuen. La periodista de guerra que dorm en un paujot a Gaza. Ai, pobra dona. Noies i nois opinen sobre la polarització de les enquestes que apunta a un canvi de percepció sobre la lluita per la igualtat. Hi ha masclisme a la política? Aquí unes diputades ho responen. La Cristina Ferrando... Ui, la sentència del cas Dani Alves és molt tècnica i està ben motivada, diu aquesta senyora jutge. L'evolució d'un esport. Barcelona empeny a les primeres regatistes de la Copa d'Amèrica. De l'Amèrica. Vaja, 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 vaja. El PSOE respira alleujat amb l'amnistia, tot i la pressió del PP. Els socialistes esperen que la norma encarrili la legislatura mentre que Feijó reforça la seva campanya en contra. Puigdemont baralla tornar a Catalunya a la tardor. Hòstia! En Biden crida a la gent d'Estats Units a triar entre la ira de Trump i la seva decència. Espera, que m'estan parlant tothom ara. La hipengiofòbia és l'art de passar el marrón de la trama Coldo entre alts càrrecs del govern. Quina gràcia, no? No sé. Sí que hi ha una manifestació del Dia de la Dona, almenys a Madrid, i a Barcelona també. Aquí hi ha tota una explicació. El lema de la vaga feminista d'aquest any és dones, lesbianes i trans juntes contra les precarietats, les fronteres i els genocidis. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, se l'han treballat. Som imparables, diu el cartell. Ho diu en castellà. Somos imparables en castellano. Hablando en castellano, no hay quien nos pare, porque nos une a todos esta lengua común. Arriba a España. En commemoració del Dia Internacional de la Dona, l'Assemblea 8M ha convocat una manifestació i té com a objectiu principal destacar les precarietats i desigualtats que les dones encara enfronten a la societat contemporània. L'amor imaginari diu, qui et parla, sents veus? No, des del WhatsApp, que el tinc a l'ordinador, i va saltant... Ai, perdó, que no vull que es vegi el WhatsApp. Perdó. Les converses íntimes. Espera, a veure... Bueno, tampoc hi ha res molt, molt prohibit, Em diuen, per exemple, els pesats d'en Jay Pinho i Nil Urán, que tenen un grup, m'envien una foto d'en Jay Pinho cagant, molt desagradable, despullat, cagant. Molt desagradable, de veritat. És molt desagradable de veure. Després, la professora de cant em diu que si dimarts que ve a les 4:30 quedem. I li dic sí, ok. Bon dia, diré també, per no quedar tan malament. Després tenim l'amiga Maria Àngels, una amiga de fa anys, que em demana si la vull acompanyar a PortAventura amb els seus fills. Uf, feinada, perquè són uns tremendos. Després en Jorge, el veí, miraremos entradas, no es barato. Vale 14 la normal i 38 la premium, que da derecho a provar nous camins. Alguna cosa més? Ningú més em diu res. Són les 9:48. Ens estem a res, a 5 minuts de que s'acabi el programa, o 7. 6 minuts. Lamentable, però així és. La manifestació del 8M comença a les 6 de la tarda als Jardinets de Gràcia i recorrerà el Passeig de Gràcia fins a arribar a l'Arc de Triomf, on faran un gran acte final amb discursos.
O sigui que ja ho sabeu, no us la perdeu. A veure, la professora de cant em contesta i diu... Ah, mira, m'envia... Bueno, és igual, deixem el tema. Això són coses privades, són coses que no... A veure... Aquí tenim el cartell del vuit tema d'aquest any. No. Diu diuen Jorge, el veí, que les entrades estan esgotades ja pels dos primers mesos de Tim Burton. Que li ha dit el noi de l'entrada que les entrades per anar a veure l'exposició de Tim Burton estan esgotades per els dos primers mesos. És a dir, que calculo que abans que acabi aquesta setmana s'hauran acabat les entrades pels tres mesos. O sigui, que si voleu anar a l'exposició de Tim Burton, aneu-hi ja. O sigui, cagant llets, compreu l'entrada perquè si no, no entrareu. De tota manera, el meu veí dibuixant diu igual és mentida, però és el que li ha dit el de l'entrada. A mi no m'estranyaria, la gent està molt bojos. Si ve un músic i ja compren les entrades dos anys abans, s'ha d'anar ja. Lamentable, però és així. Vivim a la jungla del capitalisme. Del capitalisme entredil. Aquí tenim el cartell del 8M, que no m'agrada... A veure, no m'acaba d'agradar gaire. La part lila no m'agrada com està feta. La part de les sabates i tal sí que m'agrada. Però no acabo de veure que siguin... No sé, no, a mi no m'acaba de convèncer, eh? No m'acaba de convèncer. Dempeus contra les precarietats, les fronteres i els genocidis. No l'acabo de veure un gran cartell, eh? Es poden fer millors feines. Però bé, enfoca el tatuatge que el volem veure. Ara no sé com es fa. Aquí. Aquí està. Amor de madre, posa. No s'esborra mai, eh? És impressionant. No es veu gaire bé, la veritat. Va, continua la festa. Són les 9 i 52 minuts. Ja que estem aquí, anem a les tendències del Twitter, que les tenim davant. Les tendències són Akira Toriyama amb 1.390 posts. Akira Toriyama, evidentment, perquè s'ha mort, pobre noi. Aquí tenim l'Arare, que li fa l'homenatge. Li tenim el coixinet de l'Arare. Un petonet. Mentre em poso les sabates, us aniré recitant altres coses. Segona tendència del dia, per sobre del Dia Internacional, és... Número 1, Akira Toriyama. Número 2, Dia Internacional de la Dona. El número 3, Dragon Ball. Precisament per lo mateix. En el número 4, 8M 2024. En el número 5, Dia de la Mujer. En el número 6, Goku. Toriyama li ha robat les tendències al Dia Internacional de la Dona. En el número 7, International Women's Day. En el número 8, Doctor Slum. En el número 9, Feliç 8M. I en el número 10, Ariana, que no sé qui és. Ariana, jo només conec la grande, l'Ariana. No conec la de cap altre tamany, només conec l'Ariana grande. Sí, s'ha mort en Toriyama, i no era gaire gran, tenia 68 anys, és a dir... Ha tingut una malaltia, no sé ben bé què és el que ha tingut. Un hematoma, deien. Un hematoma et pot matar? Què és? És que no ho entenc, un hematoma? Ara torno a veure l'Ale a Twitch i m'ho estic passant pipa. Però... Lo dolent de mirar-ho a Twitch és que no saps mai quin capítol posaran, no? És a dir, que et perds capítols. A veure, on està... Què em poso de jersei avui? Què em poso?
Millor que quan era petit, ara pillo més l'humor. Ah, però sí, és que ara és boníssim. Aquí què tenim? Tenim alguna cosa per vestir-nos? Mira, posaré aquest jersei verd i ja farà, tal dia farà un any. Aquí està. Aquí en directe, vestint-me. Són 9 i 54 minuts. Vist des de la mirada adulta, mola molt. Quin riure! Sí, el que passa, saps que va haver-hi un moment en què l'Arare, no sé per què, jo crec que perquè, simplement perquè el propi Toriyama devia desconnectar una mica o devia tenir més ajudants o alguna cosa. No sé, però tinc la sensació que al principi és una obra mestra, els primers tomos, però hi ha un moment en què l'aixaparren, a l'Arare la fan aixaparrada i ja la deixen aixaparrada per tota la sèrie. Perquè els primers tomos, les primeres aventures, que poden ser ben bé 40, 50 o més capítols, igual 60 capítols, una borrada de capítols, l'Arare té el tamany estilitzat, més o menys. Aquesta Arare seria la dels primers capítols. Aquesta Arare, que potser sigui la més coneguda. Però arriba un moment en què la fan aixaparrada, molt més aixaparrada. És a dir, com si li traguessin quasi un cap. Bueno, com si li traguessin... No sé, sembla una cosa excessivament xaparrona. I a partir d'allà també es torna més histèrica. Li canvien la veu a TV3. Que la veu primera, la veu de l'Arare dels primers capítols és fantàstica, és una obra mestra. I si no em van enganyar, una vegada vaig conèixer una noia per internet que em va dir que ella era la dobladora d'aquesta sèrie. Era una noia que es deia Lena. Lena. Com la Lena, Lenny Helen, doncs es deia Lena. Lena. I ella em va explicar que havia sigut la dobladora de l'Arare. Però era una noia que tenia alguna malaltia i per algun motiu no va seguir fent doblatge. I aleshores van buscar una substituta que era una veu molt més estrident. I la veu estrident, acompanyada del canvi d'aspecte de l'Arare, a mi em va fer baixar una mica l'entusiasme. La del doctor Slum recorda la teva. Ah, sí? Tens algun text que pugui llegir? Arale! No. Ai, la senyoreta, ja m'abuqui. No sé, hauria d'imitar-lo. Potser recorda l'actitud del doctor Slum a la meva. No ho sé. Ai, ai, ai. Senyoreta Yamabuki. Home, el doctor Slum, tot i ser un... una mica tonto, bueno, tonto, és un geni i a la vegada té dificultats de relacions socials, sobretot amb el que serien les dones. Però tot i així, però al final es casa amb ella, vull dir. És un tio espavilat. O ella, molta paciència, també. Alguna cosa més, amics i amigues? La notícia del Toriyama a La Vanguardia també surt. Mort Akira Toriyama, creador de Bola de Drac i de Doctor Slum, als 68 anys. Pobre. Aquí el tenim. Va morir ja fa dies, però ho han dit avui. L'1 de març va morir. Fa 7 dies, o sigui, fa una setmana que va morir i ens han informat doncs una mica tard. No sé per què. Devien voler una mica de privacitat. Ha mort degut a un hematoma subdural agut. Collons, què és un hematoma subdural agut? És una mena de cosa que alguns confonen amb un ictus. Anava a dir, és com un ictus, però no ho confonguem amb un ictus perquè no ho és. És una pena, diuen, perquè tenia molta feina a fer i encara havia d'aconseguir moltes coses. Ha deixat molts treballs com a artista. És curiós, moltes vegades la foto que sortia a internet era aquesta foto de jove, però no sortien fotos recents. No era una persona de fer-se foto ni veure-la massa en entrevistes. A quin personatge seu s'assembla? Ell es dibuixava com aquell home amb una màscara antigàs. Però bé, ja no tenim més temps que...
Tu, me n'he d'anar. Faig la raid del tiqui-taqui, ho sento molt, però me n'he d'anar, ho sento, amics i amigues. He de baixar. Raid. Ho sento perquè estava molt a gust aquí, ara parlant, m'hagués estat una hora més, tranquil·lament, o dues. Però jo què sé, avui no pot ser. Vinga, endavant. El tiqui-taqui. Ciao. Bona nit. Ai, vull dir bon dia. Joder. Bon dia, tarda, nit, com deia l'Arare. A veure el tiqui-taqui que fa. Jo ja poso els crèdits i me'n vaig. Gràcies, amics, per un programa més de ple de felicitat i tristor també per al Toriyama. Endavant els crèdits. Ja,